La setmana passada es van anunciar els guanyadors de les beques de creació de contingut que atorgava la Generalitat de Catalunya. I la polèmica no ha sigut petita. Concretament es van repartir 24 beques amb un valor total de 312.000 euros, que no és poca cosa. I hi ha gent que ha estat discutint si els vencedors s'ho mereixien o no s'ho mereixien. Això és interpretable com tot. Però al cap i a la fi hi ha uns concursos per decidir qui guanya i qui no guanya aquest import. El que és veritat és que aquí a Catalunya hi ha molts creadors de contingut i tot i així la llengua catalana està patint un mal moment. Abans els creadors de contingut el que feien era anar a la ràdio local, a la televisió local o estudiar la carrera de periodisme i feien el que podien. Ara ha canviat bastant la cosa i des de casa pots gravar el teu propi contingut, posar-lo a les xarxes i fins i tot monetitzar-lo. Però clar, com que depens directament del que tu facis per treure'n un rendiment econòmic, o sigui, no tens un sou, el que intentes és arribar al màxim de gent possible, que al cap i a la fi sempre és el que intenta tothom. I clar, fer contingut en català, vulguis o no, t'agradi o no, tens un públic més reduït que si per exemple el fas en castellà. I quasi tots els creadors de contingut en català saben o coneixen el castellà i això els permet arribar a un públic més ampli si el mateix que fan ho fan en castellà. Intentar donar un suport als creadors de contingut en català és una cosa que crec que està bé. El que haurem de discutir és si realment la fórmula de becar-los és la forma idònia o no. La polèmica al cap i a la fi ha sorgit perquè és gent que ha guanyat els premis aquests a les beques que són gent bastant coneguda en la seva majoria. Són gent que o ha treballat per TV3 o treballa per TV3 o és una persona ja reconeguda i que potser fins i tot ja es guanya la vida fent aquestes coses o té treballs paral·lels relacionats amb aquesta professió que fa que puguin viure d'això. Clar, hem de dotar d'un import econòmic a la gent que ja aconsegueix més o menys viure de la creació de continguts o que podria arribar a viure pels seus propis mitjans? Doncs la veritat és que no ho sé. Sí, aquesta gent segurament és la millor, la més reconeguda del seu camp, al cap i a la fi per això són reconeguts i treballen fins i tot en productores i de més. Això vol dir que com a mínim el seu material està contrastat i vol dir que ja funciona, ja és un material de bastanta qualitat. S'hauria becat, doncs, a la gent que potser crea contingut però que no és tan popular o que no té tant d'èxit o que no té tantes visites que potser aquest impuls els ajudaria a obtenir-les o potser és que no són prou bons com per ja per si sols arribar a un gran públic i per molt que hi inverteixis diners tampoc aniries enlloc. Doncs tampoc ho sé. Jo el que puc parlar és des de la meva experiència, el que va passar quan van sorgir aquestes beques. Quan vaig veure que es feia aquest concurs per obtenir aquestes beques em va semblar interessant. Però tampoc vaig reflexionar-hi gaire, simplement vaig pensar que no volia participar-hi. I quin era el gran motiu pel qual no volia participar-hi? Doncs perquè vaig pensar que el que jo volia fer o el que em feia il·lusió fer ja ho estava fent. No, espera, no vinc aquí d'heroi ni res de tot això, ni tirar-me floretes. Però actualment tinc la sort d'estar treballant, col·laborant en el programa Nervi i el que he fet ha sigut tot el que cobro d'allà ho estic invertint ja en fer les coses que jo volia fer abans però que no podia. O sigui que Nervi m'està finançant, podríem dir, els blogs que heu vist últimament que tenen bastanta més qualitat del que sol ser habitual en el meu canal perquè em puc permetre el luxe de pagar gent que no sóc jo perquè m'ajudin a tirar endavant els vídeos, que m'agravin, m'editin i treballin certes coses que si no jo sol no podria. O sigui que podríem dir que jo tota la meva carrera com a creador de contingut, que no són pocs anys, ja són més d'una dècada que estic a YouTube, podcast també, i ja més recentment en Twitch, doncs el que sempre he fet ha sigut tot el que treia de calés d'allà no me'ls gastava perquè sí, ho intentava invertir en material. Tots aquests calés m'han permès anar millorant de càmera, tenia al principi una càmera que era bastant horrorosa, després una que era mitjanament bona, i ara ja tinc una càmera professional, podríem dir. Al principi no tenia cap tipus d'il·luminació, després vaig passar a tenir il·luminació una mica senzilleta, després ja he anat millorant, tinc bastanta bona il·luminació. També he passat per 3-4 micros, actualment, mira, avui estem en el vlog, aquest micro així d'imant, un Holly,
que bé, jo crec que m'ajuda també a fer contingut divers, que ho volia fer. I sí, arribar a produir-me els vídeos com jo els tenia pensats era molt complicat, no feia prou calés amb el meu contingut per tirar-ho endavant. Però tot aquest contingut que havia fet, què m'ha permès? Obtenir feinetes i feines. Quan parlo de feinetes em refereixo que m'ha permès presentar actes pels quals m'han pagat i he anat apartant una mica de calerons. I ara ja participant a Nervi, doncs també tinc cada mes que rebo uns calés que em permet invertir-ho en aquests vídeos. I és per això que em vaig dir, realment m'he d'emmerdar amb un projecte on hauré de fer molta paperassa, que sí que tindré, suposo que bastanta llibertat, però que al cap i a la fi ja estic treballant per unes persones que no sé quina relació hi tindré, si estaran d'acord amb tot, que tindré unes dates d'entrega molt marcades, que potser hi haurà coses que potser no m'agradarà fer. Mira, prefereixo pagar-m'ho jo. Sé que tampoc en trauré rendiment econòmic alt, és més, els vídeos ja sabeu que faig aquests més treballats, no em surt a compte i perdo molts calés, però són al cap i a la fi un capritx que em dono a mi mateix. A veure, si aquesta beca m'hagués permès no tenir que treballar la resta de l'any, potser m'ho hauria plantejat, però sí, són uns calés que van molt bé, que estan molt bé per tirar endavant projectes, però tampoc en soluciona la vida. Prefereixo treballar les meves 40 hores i després en el programa de TV3 i quan tingui estones lliures faig el que pugui d'aquests vídeos. Però tornem a lo mateix, hem de premiar a la gent que ja ha demostrat que és capaç de valdre's per si sola i fer bon contingut, o que com a mínim atrapi a molta gent, o és més interessant dotar d'ajuda econòmica a gent que ja ha demostrat que té talent però que potser li falta mitjans, que no té prou recursos. Porto molt temps dient que dins la creació de contingut hi ha molta gent amateur que s'ha acomodat. Ha agafat una fórmula i va repetint la seva fórmula sense intentar buscar nous reptes o intentar fer coses noves que potser donguin una mica d'impuls o que obri perspectives a la gent que està fent creació de contingut i també que obri el ventall a un tipus de públic que fins ara potser no tenim. I és que realment per crear contingut simplement fa falta algú de què parlar, una persona i com s'expressa i els mitjans per gravar-ho, que poden ser molt grans o molt petits, però si la idea és bona i la persona que els transmet també ho és, la resta potser queda en un pla una mica més secundari. Actualment un mòbil gamma mitja et serveix perfectament per gravar-te un podcast, per gravar-te un videoblog, per gravar-te el que vulguis. La diferència serà lo bo que siguis comentant, editant, les coses que al cap i a la fi sí que són importants i que no es paguen amb calés. Bueno, sí, després si et volen contractar sí que has de demanar uns calés, això no cal que em parli, però sí, fa falta que et paguin. Si ets bo, que et paguin. Total, que estic amb la diatriba aquesta perquè hi ha gent que li han donat la beca que m'agrada moltíssim el que fa i crec que amb aquests calés li podrà treure molt de suc. Alhora hi ha gent que li han donat que no sé si m'interessarà el que fan o si realment crec que donarà un impuls a la creació de contingut. I després hi ha una llista molt llarga que és la gent que no li han donat cap tipus de beca, cap tipus d'ajuda i que crec jo que molts seguiran intentant fer coses. Alguns potser es desmotiven, ho deixen per sempre, però n'hi ha molts que crec que tiraran endavant i seguiran fent coses interessants. O sigui que si venies aquí buscant una solució, la resposta final, la gran veritat absoluta, no te la puc donar. Em sap greu. Bé, tampoc em sap molt greu, però potser t'he decepcionat. Però el que hauríem de fer és que tothom qui vulgui crear contingut en català que ho segueixi fent, amb els mitjans que tingui, que es presenti a les beques i que potser aquest any no guanyar, però potser l'any que ve sí, i el seu gran projecte es podrà concretar, es podrà fer. Però més que preocupar-nos per coses que no hem tingut, el que hem de fer és seguir treballant, seguir millorant i seguir creixent per crear contingut bo. I també, molt important, que a vegades ens oblidem, crear nova audiència. Ja us dic, estem molt acomodats. Jo primer, fins que vaig dir prou, vull crear coses noves, vull intentar arribar a públic que no hauria arribat i vull fer-ho en català. Sí, està molt bé que pensem els projectes per nosaltres mateixos, però també hem de pensar que si ens volem implicar fent-ho en català i això és un motiu pel qual fem les coses, perquè ho volem fer en català, perquè arribi el català a la gent, doncs hem de buscar audiència nova. No ens podem quedar estancats, que això serà la mort de tot plegat. Apa, ja us he deixat les meves idees, no sé si us han servit de gaire, però és que volia reflexionar el tema perquè ja us dic, em sembla interessant, és un tema que veig bastant xulo, del qual debatre, parlar-ne i intentar entendre què està passant, què ha passat i què hauríem d'intentar fer. És tot. Porteu-vos molt i molt bé. Adéu-siau.